Aquest diumenge 1 d'octubre s'ha celebrat per primera vegada el Dia Internacional de la Gent Gran. Al Teatre Auditori de Cardedeu s'han fet una sèrie d'activitats gratuïtes per persones grans. Després de la benvinguda de l'alcalde Josep Quesada i del regidor de Gent Gran, Jordi Abad, els assistents han gaudit d'una obra de teatre humorística i un pica-pica de cloenda. El Dia Internacional de la Gent Gran es celebra com altres dies per commemorar i homenatjar a totes aquestes persones grans que durant molts anys doncs, han treballat molt per la societat. Molts d'ells amb 80 i escaig d'anys o 90 doncs, van passar la guerra i és un dia doncs, per ells. A més, la Fundació Viver de Bell-lloc ha iniciat un projecte d'acompanyament especialitzat en el procés de transició a la jubilació de persones afectades per envelliment prematur en el Centre Especial de Treball. Avui, dia 1 d'octubre, és el Dia Internacional de la Gent Gran i des de la Fundació Viver de Bell-lloc volem fer un reconeixement a totes aquestes persones usuàries amb discapacitat que estan afectades d'envelliment prematur perquè dia a dia, i tot i les dificultats que tenen, segueixen venint a treballar i segueixen dia a dia lluitant per tirar endavant. Aquest programa, finançat pel Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, permet un acompanyament individualitzat orientat a persones amb discapacitat i amb dificultats especials, posant a la persona al centre i fent-la partícip de la seva pròpia vida.